És una aigua molt bona. Jo, clar, quan bevem aigua clorada li notam el gust tot d'una. És una aigua molt pura, té molt pocs minerals, evidentment no té nitrats, perquè no, és aigua no contaminada, per tant és de molt bona qualitat. Ens van trobar que a casa ja tenia cisterna, tenia recollida de pluvials i una cisterna ja d'unes dimensions molt bones. I l'únic que van fer nosaltres va ser, quan ho van rehabilitar, van anar molt alerta de mantenir tots els canals i o refer els canals que havien quedat destruïdes. I per això tenim el sistema muntat de manera que totes les teulades repleguen aigua per casa. Neva té una casa autosuficient pel que fa a consum d'aigua. Des de petita ha après a utilitzar la pluja per omplir els aljubs, tal com feien els seus padrins. Malauradament, casos com aquest representen només una minoria de la població de Balears. La majoria dels habitatges estan connectats a la xarxa municipal i depenen dels recursos naturals. Quan obrim l'aixeta, poques vegades ens demanam d'on ve l'aigua i menys encara si aquest fet tan quotidià suposa un petit miracle a un indret com la Mediterrània, on aquest recurs és un tresor no sempre valorat en la mesura que correspon. Tot i l'estesa creença que la situació de l'aigua a les Balears la marquen els embassaments i que, per tant, quan a Mallorca es troba més o menys plens, podem respirar tranquils, la realitat és ben diferent. Només el 3% de l'aigua que consumim ens arriba per aquesta via. El 80% de l'aigua que utilitzem prové dels aqüífers o aigües subterrànies, l'11% d'aigües regenerades o depurades, el 6% prové de les dessaladores i només el 3% dels embassaments de Cuba i el Gorg Blau. Per tant, l'aigua subterrània és el veritable recurs fonamental per a les illes. Els aqüífers són les venes per on cor i on s'acumula la font de la vida. A Eivissa, a causa de l'explotació excessiva, ha vist com els aqüífers perdien l'aigua dolça i com la pressió marina en provocava la seva salinització. Lídia Serrano encapçala un moviment ciutadà que ha dit prou a la sobreexplotació de les masses subterrànies de l'illa Pitiusa. Degut sobretot a la sobreexplotació dels aqüífers, tenim una manca de reserves. No? Aquestes reserves, que no són d'un any per un altre, no? Aquestes reserves, com bé diu el seu nom, són reserves que hem anat adquirint o que hem anat, que hem heredat, diríem, de generacions anteriors i que en 10 anys ens hem, diríem, polit indiscriminadament sense tenir en compte que les hem de mantenir de cara al futur si el que volem és mantenir, doncs, diríem, que tothom, tota la població, pugui tenir aigua i de qualitat. Han creat l'associació Aliança Sostenible per evitar que en el marge de 10 anys Eivissa i Formentera no es quedi sense aigua com a recurs natural. Una de les mesures és establir un control d'extracció d'aigua, una fita que aconseguiren a Llubí, a Mallorca, ara fa 22 anys. L'objectiu de l'empresa municipal d'aigües de Palma, Emaia, era aleshores canalitzar l'aigua dels antics pous d'Irida, de Llubí, cap a la capital. Enmig d'una gran sequera, les autoritats cercaven solucions a la desesperada. En cuanto a las obras estas que empezamos ahora en Llubí, el plazo de ejecución son 4 meses, por lo tanto ese refuerzo de agua de buena calidad va a poder llegar a mediados de diciembre a las redes de distribución de Palma. Davant d'aquest fet, entès pels lluviners com una amenaça, sorgeix la Coordinadora per a la Defensa de les Aigües de Llubí i Sencelles, un moviment social que va implicar a tot el poble i que va aconseguir controlar l'aigua que s'extreia dels pous de Llubí. Dos dels protagonistes d'aquesta història varen ser Damià Perelló i Alfredo Barón.
que s'han unit per recordar com es va posar solució al conflicte. Cides, aigua sí, però aigua il·limitada no. Abans sempre hi havia hagut sida de que fem un pou, traiem aigua, se salinitza, fem un pou més lluny, traiem aigua i no serem mai de control. Escolta, nosaltres el que volem és que l'administració agafi les riendes d'això, sigui la que diu com estan els aqüífers, si se pot treure aigua o no se pot treure aigua, i volem un control públic. I així neix la coordinadora. Va estar molt bé que si n'hi ha gent encadenat. No van fer cap mal ni un. Per tant, jo no som partidari de fer mal. Però si no venen els de tancar, de tancar, és una acció ben pacífica. Yo tengo que decir que el movimiento de la coordinadora a mí me facilitó mucho el trabajo. Porque, claro, yo decía, yo estaba convencido, y el tiempo lo ha demostrado, que de la zona de Lluví se podía sacar agua. Lo que pasa es que no se podía sacar toda el agua que Maya quería, sino la que se podía sacar en función de la pluviometría. Y entonces yo pretendía poner una serie de controles. Pero claro, probablemente, si no hubiera estado la coordinadora, me hubieran dicho, hombre, ¿para qué tantos controles? Pero con la presión de la coordinadora me facilitó a mí el poder poner toda la instalación que tenemos aquí de control. La coordinadora va aparèixer que sortia com un moviment d'oposició. I d'alguna manera la coordinadora, el manco, el gruix gros de la coordinadora, queda al mig. Jo sempre ho deia, dic, no xerram de Lluviners o part forana contra Palma, xerram de la racionalitat. I mos varen criticar molt, perquè els propis usuaris d'aquí de vegades eren pitjor que de Palma. Sí, clar. De vegades claro. Deien, jo no vull que Palma s'endugui aigua, però a mi que ningú me controli claro, el que he de sembrar, claro, el que claro. No he de sembrar. Dius, no, escolta, estem xerrant de racionalitat, estem xerrant de que no hi ha aigua infinita, i estem xerrant de que ni nosaltres tenim la raó ni ells. Per primera vegada se va utilitzar explotació sostenible. I per primera vegada varen començar a parlar de que a Mallorca se pot treure tanta d'aigua com aigua s'infiltra menys ser necessari per anar cap a la mar. La situació és delicada, jo diria que és delicada perquè pràcticament tots els aqüífers estan davallant els seus nivells i estan davallant, diguéssim, a punts bastant baixos respecte a èpoques anteriors, per exemple, els més baixos de fa 10 anys. Varen patir una sequera molt, molt gran a final dels anys 90, a principis dels 2000. En aquell moment va ser quan se varen construir les desaladores. Després va començar a ploure una altra vegada i no varen trobar-se necessàries perquè no se varen integrar en el sistema de gestió de totes les aigües. Diguéssim que tenim que fer una gestió integrada que ens permeti pensar que la sequera ha d'arribar i que, per tant, als anys humits no ens podem despistar. A Mallorca les desaladores van arribar a produir quasi 25 milions de metres cúbics a l'any i el 2010 van baixar a 1.000, a 2.000 i valors molt, molt, molt baixos. De manera que s'han perdut aquests 4 o 5 anys en poder recuperar una mica els nivells que hauríem de tindre i estar previnguts davant de la sequera. La idea és anem a canviar aquesta forma de gestionar i anem a fer servir aquestes infraestructures que ja les tenim, que a més ens estan costant un manteniment i uns dobbers de forma habitual, per intentar girar aquesta situació i millorar l'estat dels aqüífers nostres. Com ho podem fer? Anem a fer-les servir durant tot l'any i sobretot durant l'hivern, el que ens permetrà, d'una banda, que els aqüífers se recuperin durant l'hivern en les pluges i augmentar el seu estoc de recurs mentre fem servir les desaladores, i després durant l'estiu tindrem les dues coses, tindrem la desaladora i a part els aqüífers. I d'una altra banda també podrem oferir una aigua de millor qualitat al ciutadà, perquè ara en molts de casos s'està donant aigua salada en els llocs costaners sobretot,
i d'altra banda, podrem garantir un subministrament a més llarg termini. Encara que la tecnologia ha resolt parcialment el problema, dessalar aigua és una opció amb moltes crítiques. Consumeix molta energia elèctrica i, per tant, s'emeten tones i tones de CO2. El 2009, a Cala en Bosch, a Ciutadella, es construí una dessaladora per donar solució a l'alta salinitat de l'aigua, però ningú va preveure connectar-la a la xarxa municipal. 7 anys després, segueix sense funcionar i s'hi han abocat 58 milions d'euros. Fer les conduccions cap a Ciutadella costaria 4,5 milions, d'aquí que el govern es plantegi connectar-la només, de moment, en Cala en Bosch. Sempre hem opinat que ser desaladora ha de ser com a ajuda i no com a solució. No sabem el que costarà. Lògicament hem sentit rumors que seria molt més cara i això, lògicament, nosaltres no podem assumir com els ciutadans que som que una part del poble tingui aigua més cara que els altres. Una altra instal·lació que tampoc s'ha posat en marxa és la desnitrificadora del Castell, a Menorca. Es va construir per rebaixar la presència de nitrats a l'aigua del municipi, però per ara les analítiques de sanitat continuen sense ser favorables. Jo sé que quan vaig arribar a viure al Castell tenia 80 mil·ligrams, quan l'aigua potable, diríem, està en un límit de 50 mil·ligrams. Bé, hi ha diverses causes. Una important és la ramaderia intensiva, i és perquè hi ha moltes vaques i no s'han gestionat bé, diríem, els purins, que són les urins de les vaques. Quan hi ha, sobretot, en algunes finques que hi ha una gran quantitat de bestiar. Això és una cosa important, però també hi ha altres causes urbanes, que són principalment quan l'esclavegram no està bé o quan no n'hi ha clavegram especialment. Hi ha diverses urbanitzacions, tant a Mó com a Es Castell, com a altres zones. A Es Castell concretament hi ha 2 o 3 que no en tenen i que costa molt de doblers fer tota una inversió, però penso que és una inversió que va a solucionar les causes del problema i no com una planta desnitrificadora que només va a solucionar, diríem, les conseqüències del problema. Jo no gasto gaire aigua, però em preocupa tots els problemes que tenim i intento aprofitar al màxim tota l'aigua. L'aigua de pluja la empro per regar quan no plou i per lavabo, perquè així per almenys consumiré alguna cosa menys. I tinc un bol on recull aigua, com si fos una cisterna, però que en aquesta casa no n'hi ha. I és una petita part, diríem, però que estalvio d'aigua, de no tirar per lavabo. Una aigua que és bona i que no s'hauria de tirar per lavabo. S'hauria de fer altres solucions per això. Però aquesta aigua no m'ho serveix per beure, evidentment. Jo vaig viure molts anys a Sant Climent, a una casa de camp, i bevíem l'aigua de la cisterna. Però hi sé que gent també ho fa perquè la té ben cuidada i ben neta, però clar, no sempre se pot emprar. Perquè normalment el problema que tenim és que necessitem una quantitat d'aigua per persona a dia, que segons els càlculs, diríem, són 120 litres, diríem, per persona a dia, però això és un poc exagerat, perquè se compta tot l'aigua que implica una persona, no tan sols la que tu tens a casa, sinó la que empren les indústries, les fàbriques, les botigues, tot. Això és un valor global. El que se necessita aigua de boca, que és per cuinar i per beure, és molt menys. Qui són els grans consumidors de l'aigua a les Balears? I com es reparteix entre els diferents usos? El 53,9% es destina a l'abastiment urbà. El regadiu suposa un 27,1% i un 13,9% es destina a agrojardineria, que inclou els habitatges a sòl rústic. Els camps de golf suposen un 3,4% del total i la ramaderia i la indústria entorn d'un 1% cadascun. El creixement poblacional i turístic ha disparat el consum d'aigua a Balears. Per abastir residents i turistes es gasta més de la meitat del consum d'aigua total a les illes.
I és dins aquest paràmetre on hi trobam el que va a parar els hotels i les cases vacacionals. Però l'administració es declara incapaç de saber quanta aigua es destina directament al turisme. No tenim manera de saber quin és el consum que hi ha en aquest ús turístic reglat, que serien hotels i apartaments, perquè no tots els ajuntaments o no tots els proveïments tenen diferenciat aquest ús. En el cas de Palma i de Calvià, per exemple, sí que ho tenen. Tenen a les seves tarifes, tenen una tarifa als seus preus, tenen un preu que és exclusivament per al sector turístic i va per número de places. I amb aquesta dada sí que podríem diferenciar o intentar diferenciar l'ús turístic de l'ús residencial o de l'ús domèstic. Un estudi fet a la Universitat de les Illes Balears estableix la diferència entre l'aigua que es consumeix per ús turístic hoteler i la que es consumeix per ús turístic de l'anomenat turisme de qualitat. En el cas de Calvià analitzàvem la diferència entre un enclavament turístic de sol i platja, com pugui ser Santa Ponça, amb urbanitzacions residencials que se caracteritzen per més dispersió, més extensió, més ocupació amb jardins, piscines i també s'entorn en camps de golf. Però només tractant el tema del consum domèstic, vàrem descobrir que, bueno, vàrem constatar, perquè la hipòtesi era, que consumeixen 6 vegades més les zones residencials de lo que podríem denominar turisme de qualitat, turisme residencial, que no les zones de turisme de sol i platja. A més, una prova a través de cartografia en les dades de l'Institut Geogràfic Nacional ha servit per comptabilitzar les piscines que hi ha a Mallorca. Les dades reflecteixen la realitat de fa 10 anys, on a Mallorca hi havia 40.000 piscines. D'aquestes, unes de 8.000 es troben a fora vila i són les que han estat objecte d'anàlisi. Pollença és un exemple de llibre d'urbanització difusa de sòl rústic en construcció de xalets en piscina per llogar a internet amb preus mitjans de 2.000 euros la setmana en temporada alta, que són els que exploten els aquífers. Això també ho va comptabilitzar el Pla Hidrològic de les Illes Balears, com a usos d'agrojardineria, en deia el pla. Exploten els aquífers d'una manera molt difusa, amb molta petita quantitat, 7 metres cúbics a l'any, me sembla que els permeten extreure, però com que hi ha una gran quantitat de pous, això genera problemes de comptabilització, problemes de gestió de recursos hídrics en general, no? Així, mentre des d'un punt de vista turístic sembla haver-hi consens en la importància de l'anomenat turisme de qualitat, el seu impacte sobre l'aigua és molt més elevat. A Menorca, una vintena de grans consumidors, com són els llocs i les cases de luxe, gasten tanta aigua com tota la població resident i turística junta. De fet, hi ha alguns xalets de la costa de Sant Lluís que gasten 1.500 litres per persona i dia, quan una casa normal no passa dels 200 litres. Són dades que ha elaborat el GOP a partir del Pla Hidrològic de les Balears. Bueno, aquí tenim el model dels grans consumidors urbans, diguéssim. Per allà on tenim els consums més grans per càpita, diguéssim, de les zones urbanes. Això són els xalets que tenen grans extensions de jardí amb gespa verda, que per mantenir-ho obert en l'estiu han de regar moltíssim tot l'estiu. Per fer-vos una idea, a una casa urbana el consum habitual són 200-300 litres per persona dia, en aquests xalets poden ser 1.400-1.500 litres per persona dia, és a dir, multiplicant per 5 o per 6 els consums. Quina és l'alternativa davant d'això? Bueno, nosaltres, la gent que vulgui tenir un jardí d'aquest estil, hauria de tenir una cisterna i replegar aigua en cibera per poder regar el jardí en l'estiu. Llavors, regaríem amb aigua pluvial i no afectaríem l'aquífer. L'altra alternativa és canviar de model i tenir un jardí més adaptat amb plantes més mediterrànies, diguéssim, que no necessiten aquests grans consums d'aigua al llarg de tota la temporada seca. És una qüestió no només de consciència ambiental, sinó també de consciència social. I de no pretendre o no donar a entendre, no partir del supòsit que tots tenim el mateix grau de culpa, per dir-ho així. Hi ha malbaratadors que se'ls ha de penalitzar més.
i en aquests se'ls ha de fer pagar amb una tarifa progressiva en funció dels mal ús que en fan de l'aigua. No? L'escassetat d'aigua aquí a Balears demostra la necessitat de posar límits en el creixement. I posar límits en el creixement a través d'urbanisme, limitant el nombre de places, limitant el nombre de places turístiques, l'ús turístic d'habitatges i també les infraestructures d'accés a les illes, siguin els aeroports, siguin els ports, perquè si no, adoptant una mesura d'aquest estil, que sigui dràstica, la resta és, són mesures pal·liatives, és anar posant pedaços i anar incrementant la capacitat de càrrega. Davant aquests grans consumidors, hi ha els particulars que han decidit fer una gestió sostenible a petita escala per aportar el seu gra d'arena. És el cas de l'Associació de Veïnats del Rafal Trobat d'Eivissa, qui han adoptat mesures per regenerar l'aqüífer de la Serra Grossa, el més salinitzat de l'illa. L'administració el que fa és dir, l'hem rebentat, l'hem espoliat aquest aqüífer, ja està, prohibim. No, doncs, a part de prohibició, hi ha que ser, fer coses en positiu, hi ha que treballar i hi ha que buscar alternatives com és ajudar a la infiltració. Aquí el que estan fent és recuperar el sistema tradicional de marges. Has de pensar que l'aigua, quan està a zones en pendent, tendeix a anar-se'n per avall. La gravetat actua i se'n va per avall. El que hem de fer és aturar-la. Això, fet a un sol, una sola marginada, és ineficient, però si ho fas en totes, l'aigua es va returant a cada marginada. No? Hem de recuperar l'aqüífer de qualsevol manera i aquesta és la manera que l'aigua de pluja no se'n vagi a la mà. En la nivell inversa, en la pendent inversa, el que aconsegueix és que l'aigua se'n vagi returant a cada feixa. En aquesta s'ha returat una mica, en aquesta també, aquí encara veu la bassa que es va crear, a l'altra també es va returar. Hem de crear un efecte multiplicador. A cada banda vas creant una petita bassa i s'ajuda a infiltrar. També amb aigua de pluja s'abasteix aquesta casa, gràcies a la instal·lació de Rolf Uller. És la finca de Son Granot Petit, a Sant Llorenç, a Mallorca, un habitatge plurifamiliar que s'abasteix amb energies naturals. Tot comença aquí, en el pou. El pou és un sondeig d'uns 80 metres de fondari. Trobam una aigua aquí bastant calcària, que la traiem, la pujam amb una bomba submergida cap a la casa. A la casa hi ha una cisterna bastant grandeta, on se mescla en les pluvials i s'emplea per tot el que s'emplea una aigua domèstica i per piscines. I doncs, l'aigua que traiem del pou puja per aquí, amb unes tuberies enterrades, i aquí s'entra dins la cisterna que fa part de la terrassa i part de la casa. És una cisterna bastant gran, on se mescla amb les aigües de les pluvials, que venen de totes les teulades d'aquella casa. Tenim aquí un registre on se pot veure l'aigua. Aquesta aigua que ve del pou, que ve de 80 metres de fondària, és molt calcària. Aquí se deposita una part de la calç i amb aquesta bomba que veiem aquí submergida, traiem i fem pressió. Passa per uns filtres que li lleven el reste de calç perquè sigui una aigua apta per electrodomèstics i per consum humà. Llavors, quan se converteixen en aigües residuals, vull dir fer calç i grises, tenim aquí un sistema per depurar-les, que és absolutament natural també. Tenim de vora la casa un petit clap negre, un pou negre, amb una bomba trituradora. S'emplea un pic per dia o un pic per setmana, durant 5 o 10 minuts. Puja l'aigua en aquestes dues bancals de filtració. Aquí és l'únic lloc on l'aigua se vol en superfície. Aquí hi ha se filtra davall aquest letxo de grava i va percolant. Normalment, i durant l'estiu, tot això està florit de plantes, fa moltíssima tomàtica, que és bona i se pot menjar. S'emplea tota l'aigua i no se n'ha perd ni una gota. És aigua que surt absolutament neta i
un poc rica en nutriment perquè ha digerit tota la càrrega orgànica de la casa i l'ha mineralitzada. I d'aquesta manera tancam el cicle de l'aigua perquè part se filtra dins la terra i l'altra rega les plantes d'aquell jardí, d'aquesta casa, jardí molt mediterrani, i s'emplea tota l'aigua i no se ne perd ni una gota. Cada gota compta. No només les grans mesures poden solucionar el problema de l'aigua, sinó que cada aportació particular ens acostarà més a la conservació d'aquest preuat tresor. Però aquestes petites solucions han d'anar unides a una bona gestió des de l'administració, ja que només lluitant tots a una, evitarem que arribi un dia en què en obrir l'aixeta no hi surti res. La solució al problema de l'aigua és integral i té un problema, i és que quan no hi ha sequera la gent se n'oblida de l'aigua. I les obres o les actuacions se fan urgents i moltes vegades mal fetes quan estem en sequera. Tindríem que estar pensant en el problema de l'aigua quan no hi ha sequera, que és quan és més fàcil trobar solucions. El cicle d'aigua s'ha d'acabar, vull dir, no pot ser que estiguem traient aigua salada, l'estiguem desalant i estiguem tirant aigua del sol a mà. Vull dir, això és impossible, això és inviable, aquest sistema és inviable i ha que canviar-ho. I a nivell particular, doncs, aquestes persones que estan conscienciades, com en altres, el Rafal Trobat, que som una associació que està bastant conscienciada en el tema ecològic forestal, doncs, el que ha de fer és intentar, en la nostra mesura, en les nostres possibilitats, fer aquestes mesures per intentar recuperar el nostre. No ens quedarem mai sense aigua dolça. Aigua dolça produïda, generada, regenerada, el que vulguem, no? Però sí que tenim perill de salinitzar tots els aqüífers i, per tant, quedar-nos sense aigua dolça com a recurs natural en si, pròpiament dit. Les desaladores no són la salvació perquè no ho són. Però sí que ara són unes eines de gestió que ens han de servir. I una vegada que tinguem tot més o manca recuperat, llavors ja se podrà gestionar d'una altra manera. I sobretot s'ha de fer feina en la planificació. Tal vegada la solució sigui no incrementar la capacitat de les infraestructures. I no incrementar la capacitat de desalació, no incrementar la capacitat d'esports o dels aeroports perquè vinguin més persones. No? Ho hem intentat amb el nombre de places, a través de l'urbanisme i del turisme, de l'ordenació turística, i no ha acabat de funcionar. I ara mirem de fer-ho d'aquesta altra manera. Els turistes se'ls col·loquen en els habitatges, els turistes pressionen recursos hídrics. Bueno, i posen fre en el creixement de la capacitat de les infraestructures.